És un fragment d'Ànima de Cultura, el documental que l'Associació Cultural de Granollers ha presentat en motiu del 75è aniversari de la seva fundació, una entitat que des d'aleshores no ha parat de promoure la vida cultural a la ciutat. De fet, l'audiovisual inclou entrevistes, fotografies i filmacions inèdites per parlar del passat, el present, però també el futur d'una associació que reivindica estar ben viva. I avui és l'acte que clou el dia i l'any del 75è aniversari i ho fem doncs, projectant un documental que explica la història de la nostra entitat, però no des del punt de vista purament historicista, sinó amb visió de futur, perquè és una entitat que ha fet moltes coses, que n'està fent, però que el que més li interessa és seguir-les fent. Des de l'Associació Cultural es gestionen projectes com la Cantània, que cada any porta milers d'alumnes a cantar a l'escenari del Teatre Auditori de Granollers, o el Centre d'Estudis, que anualment convoca el Premi Camí Ral de Treballs de Recerca. Qui ha dirigit el documental ha estat Anna Santmartí, que ha comptat amb la col·laboració de La Crida, el cineclub jove de l'Associació Cultural, i de la música del director de la Big Band de Granollers, Martí Ventura, grup que està sota el paraigües de la C des de fa més de 25 anys. Jo fa ja bastants anys havia participat dels cineastes d'aquesta convocatòria que feien en la qual tu podies presentar un curt, doncs havia participat, però jo no sóc de Granollers, i de l'Associació Cultural doncs, coneixia la part de cinema, diguéssim. L'acte ha plegat desenes de persones que no s'han volgut perdre l'oportunitat de veure resumit en aquest documental els 75 anys d'una de les entitats més representatives de Granollers. Sí, és famós. Esa família està... El dinero lo llevan en la sangre. Yo lo espero que usted.